com us vaig dir a inici de cinquè, aquest any a cinquè no faríem pàgines web, sinó que aprendríem a fer servir un blog. El blog és un tipus de pàgina web en què no hem de saber fer pàgines web per tenir-ne una. Per fer un blog farem servir el Blogger, ja que és una pàgina web gratuïta per fer blogs que es pot accedir a través del correu electrònic del Gmail, no el d'escolagrebul.com o el d'escolagrebul.org, sinó només el de Gmail. És tan fàcil com anar a www.blogger.com i crear un blog ara. Si ho posem en català, ens situem en català, crear un blog ara. Si no teniu adreça Gmail, heu de demanar als vostres pares que omplin aquestes dades, ja que els ser menors d'edat ho han de fer ells. Si ja teniu adreça Gmail, podeu accedir directament des d'aquí a accediu. Heu d'escriure aquí el vostre usuari de Gmail i la vostra contrasenya de Gmail. Un cop arribat a aquest punt, hem de donar un títol al nostre blog. Per exemple, jo faré un blog sobre els animals aquàtics i miraré quina pàgina web tindrà aquest blog. La meva pàgina web serà http:// el nom que jo hi posi .blogspot.com animals aquàtics. Recordeu que amb una adreça electrònica no poden haver ni espais, ni accents, ni símbols raros, és a dir, interrogacions, exclamacions, parèntesis, ni ñes, ja que internet és una eina mundial i la ñ és una lletra castellana. Un cop tinc el nom posat, haig de comprovar si està disponible, ja que moltes vegades hi ha molts noms que no estan disponibles. En aquest cas he tingut sort i està disponible. Però, per exemple, si poso animals, segurament aquesta no hi serà disponible. Veieu? Animals no hi està disponible. Et diu, canvia el nom per un altre que estigui disponible. Aquesta adreça de blog està disponible. Per tal de donar seguretat i demostrar que sou persones que esteu a darrere i no és una màquina, heu d'escriure la paraula que llegiu aquí i continuar. Un cop arribeu aquí, heu de seleccionar quina plantilla voleu perquè tingui la forma del vostre blog. Voleu que sigui de color taronja, voleu que sigui negre, heu d'anar mirant la que us agradi. Si abans d'apretar continuar la voleu veure, imagineu, vull veure aquesta com és, doncs vista prèvia de la plantilla. El nostre blog seria com aquesta plantilla. La tanco i finalment doncs, la que vull, per exemple aquesta, la selecciono i premo a continuar. S'ha creat el blog, doncs podem començar a utilitzar el nostre blog. El blog és un registre, com un diari personal, si recordeu que ho vam explicar a classe, on anaves posant cada vegada informació. Podria tenir moltes utilitats. En aquest cas, com que he dit que parlaré dels animals aquàtics, jo a cada entrada, a cada post del meu blog, parlaré d'un animal. En aquest cas, el primer que parlaré és dels dofins. I aquí escriuria títol dels dofins i això, sobretot, que jo tinc marcada aquesta pestanya, vosaltres heu de tenir marcada la de redacte, perquè veureu que hi ha les icones per canviar el tipus de lletra. Si teniu marcada aquesta llengüeta, no podreu canviar els tipus de lletra.
Jo, per exemple, poso els dofins són uns animals aquàtics que viuen o que prefereixen viure en aigües calentes. Un cop dic això, jo puc canviar el tipus de lletra seleccionant, puc canviar el tipus de lletra, puc canviar la mida si em deixa, perquè aquesta serà normal, clar. Puc canviar la mida, si selecciono puc posar una negreta amb cursiva, puc canviar el color, val? O si tot ho vull de color blau, ho selecciono tot i tot ho poso de color blau. Els dofins són uns animals aquàtics que prefieren aigües calentes. Un cop tinc el text que volia escriure, publico el missatge. El missatge s'ha publicat correctament. Mostra el blog, a veure com ha quedat. El nostre blog ha quedat així. Els dofins, ho tenim aquí, són uns animals aquàtics que prefereixen viure amb aigües calentes i aquesta és la forma del color que té el nostre blog. D'acord? Així és com ho veiem nosaltres, perquè tenim les eines de modificació. Una altra persona que entrés al nostre blog ho veuria de la següent manera. Ho veuria... Doncs no, encara ens detecta. Doncs molt bé, fins aquí el primer tutorial de blog.